La història del jaciment romà del Roser, situat a cavall entre la Nacional 2, l'Hospital Sant Jaume de Calella i la carretera d'Orsavinyà, es remunta a mitjans del segle passat. Segons un article dels arqueòlegs Alberto López Mullor i Javier Fierro Macía, publicat a la revista Empúries l'any 1985, quan es va modificar el traçat de la Nacional 2, el 1947, ja surten a la llum les primeres restes romanes. Aquelles troballes, però, no impulsen més excavacions a la zona i el jaciment es manté ocult fins que les excavadores tornen a perforar l'any 1980 per ampliar l'hospital. Si per alguna cosa destaca el jaciment, a banda de la valuosa informació que aporta pel coneixement de l'organització socioeconòmica i del territori en època romana, és pel seu estat de conservació. Aquesta és una oportunitat que crec que per tots els calayencs i calayenques s'ha de valorar com a tal, perquè crec que podem tenir a futur un equipament de primer ordre a nivell no només comarcal, sinó també a nivell nacional. El que nosaltres estem plantejant és les restes arqueològiques museïtzades a sota terra, s'ha fet a altres ciutats. Ho hem vist a Badalona. Accés totalment independent al museu, diferenciat de l'accés al supermercat, per tant, entitat pròpia. Serà, com ha de ser, un espai obert, amb ventilació natural i amb tancaments de vidre sempre que la distribució ho pugui permetre per tal de garantir la visualització de l'espai des de diferents llocs. S'ha explicat que és un terreny privat, que amb un valor només del solar 3 milions d'euros i que cap govern municipal s'ha pogut plantejar fer la compra. No farem res que malmeti el jaciment, ans al contrari, hi posarem tota la tasca, tota la perseverança, tota la passió i tota la priorització.